Les Illes Balears són un punt calent de biodiversitat i un baluard per a espècies emblemàtiques que troben refugis favorables en els seus espais naturals. Com el voltor negre, que té a Mallorca l'única població insular del món. El singular ferreret o les més de 40 subespècies de sargantanes endèmiques que habiten el conglomerat d'illes i illots que conformen l'arxipèlag són una mostra del fenomen de l'evolució insular. El litoral és on es concentra la major diversitat d'hàbitats i espècies afavorides pel contacte entre ecosistemes terrestres i marins. Les praderies de Posidònia que envolten les Balears constitueixen un dels ecosistemes més valuosos i productius del planeta. Formen part important de la cadena alimentícia i ofereixen refugi als juvenils d'incomptables espècies de què s'alimentaran els depredadors. A la superfície, les aus marines són la part més visible dels ecosistemes costaners. Per protegir i donar a conèixer tota aquesta biodiversitat, la Conselleria de Medi Ambient de les Illes Balears ha posat en marxa el Pla Lilford per a la recuperació i conservació de les aus marines amenaçades. En ple cor del Mediterrani Occidental, les Illes Balears són un enclavament estratègic per a moltes espècies d'aus marines. Aquí troben aliment i les condicions òptimes per desenvolupar-se. Els illots i penya-segats d'aquest arxipèlag hi nidifiquen 6 espècies. D'aquestes, 4 estan incloses en el catàleg d'espècies protegides i una és endèmica de l'arxipèlag. La gavina de peus grocs n'és la més abundant. Oportunista i de vegades conflictiva, no té cap problema de conservació. Entre les joies alades de la costa de les Balears trobam l'elegant gavina roja. Fins fa poques dècades, era considerada la gavina més amenaçada del món. Afortunadament, la protecció tant de l'espècie com de les seves colònies de nidificació ha estat eficaç i avui s'observa amb facilitat a qualsevol indret de la costa. És majorment migratòria. Tot i que algunes queden a l'arxipèlag, moltes d'elles passen l'hivern a l'Atlàntic, sobretot a les costes sahariana i mauritana, per tornar a la Mediterrània, d'on és endèmica, a nidificar. Per a la cria és colonial i requereix de tranquil·litat per treure endavant els seus 2 o 3 polls. El simple desembarcament d'un intrus a l'illot durant l'època crítica de cria pot fer desertar tota la colònia i fer perdre la temporada reproductora a desenes de parelles. El corb marí és sedentari, i bona part dels que s'observen arreu de la costa balear hi passen tot l'any. Tot i que alguns, especialment els joves, poden dispersar-se per la Mediterrània Occidental. Els corbs marins tenen 2 o 3 polls i són els primers en criar.
El seu període de posta pot allargar-se des de final de novembre fins al final de la primavera. Pot ser una adaptació per repartir al llarg de bona part de l'any les necessitats d'una població molt concentrada en el litoral. Nidifica tant a penyals com a illes petites, sempre en llocs inaccessibles als possibles depredadors. La noneta és un ocell diminut i discret, molt vulnerable a la presència de predadors, sobretot les rates. Nidifica únicament en illots on aquesta espècie invasora no és present. Al igual que els virots, passa bona part de la seva vida a la mà, lluny de la costa, cercant taflar d'aigua, animalons o restes orgàniques de què alimentar-se, que detecta des de llargues distàncies gràcies a un olfacte privilegiat. També relegada a uns pocs illots, es troba l'espècie més singular i més amenaçada de les Balears. El virot petit. Endèmic de l'arxipèlag, té una distribució molt limitada, amb una disminució d'efectius deguda, entre d'altres factors, a la presència de rates que devoren l'únic ou o poll de cada parella, de moixos o d'altres carnívors que ataquen fins i tot els adults. El virot petit és un pescador molt àgil. Pot volar més d'un centenar de quilòmetres per aportar aliment al seu poll, fins a la costa ibèrica o nord-africana, i submergir-se desenes de metres per capturar preses. En fer-se fosc, els adults visiten el niu. Després d'una incubació d'uns 50 dies, el creixement del poll és molt llarg. Han de passar 70 dies més fins que, a principis de l'estiu, els joves comencin a sortir del niu per muscular les ales. Es prepara pel gran viatge. El mes de juliol sortirà a l'Atlàntic per emigrar cap a Portugal, al Golf de Biscaia i l'Atlàntic Nord, on passarà l'estiu. Abans, haurà d'acumular prou greix l'energia necessària per a la travessia. El virot gros, més robust que el seu cosí, és el viatger més formidable de la nostra avifauna marina. És capaç d'arribar fins a les riques pesqueres de Namíbia i del Llevant del Brasil, o fins a les Açores i al Carib, per tornar al març al Mare Nostrum. N'hi ha que travessen l'Atlàntic diverses vegades cada hivern. Darrere els bancs de peixos hi van també altres depredadors.
com l'home. La captura accidental, amb els hams o les xerxes dels pescadors, és un greu problema al que s'enfronten totes les espècies d'aus marines. Un cop assentat a les colònies, durant el mes de maig, el virot gros posa també un únic ou. Els joves són totalment dependents dels progenitors, que els proveeixen de menjar durant quasi 3 mesos. Arriben a viatjar desenes de quilòmetres per portar aliment al niu. Com el virot petit, tan sols toca terra ferma durant la nit. Ho fa per atendre el seu únic poll. L'alimenta amb una papilla regurgitada molt rica en greixos. El característic cant dels virots els ajuda a identificar-se com individus i a delimitar el seu territori amb l'obscuritat més absoluta. Les amenaces a què s'enfronten totes aquestes aus són nombroses. Preocupa especialment que algunes aus confonen plàstics amb restes orgàniques que, en ingerir-se, els produeixen obstruccions intestinals i, fins i tot, la mort. A més, també els peixos en mengen bocins petits i microscòpics semblants a larves o plantes i el plàstic entra així dins la cadena alimentària. Aprofitant les tasques de neteja del litoral, investigadors de l'Institut Oceanogràfic Espanyol prenen mostres de microplàstics generats tant per l'erosió de plàstics majors com dels microresidus provenents de tèxtils o de cosmètics. No oblidem així mateix que la costa és el gran atractiu per al turisme. I tant les construccions com el renou, els llums, les mascotes o el vessament d'hidrocarburs afavoreixen la fugida de les aus. Afortunadament, la societat assumeix progressivament la responsabilitat ambiental. I les institucions apliquen mesures per corregir els impactes sobre el patrimoni natural. Protecció d'espècies i d'espais naturals, normatives estrictes, mesures preventives i, des de fa poc temps, l'impost del turisme sostenible. Una part dels recursos que genera aquesta activitat econòmica es destina a la conservació de la natura de l'arxipèlag. Entre les mesures adoptades per les institucions per conservar aquestes espècies, destaca la posada en marxa del Pla Lilleford per a la recuperació i conservació de les aus marines amenaçades de Balears. El pla es dedica a la memòria del primer científic que va valorar aquesta fauna, Thomas Lyttelton Powys, quart baró de Lilleford, que va recórrer les colònies d'aus marines de Balears en el segle XIX. 40, 90.
L'objectiu d'aquest pla és recuperar i mantenir en estat favorable de conservació les poblacions reproductores de les espècies d'aus marines més amenaçades de les Illes Balears, involucrant a tots els sectors que comparteixen interessos. Des dels pescadors fins a investigadors, el sector turístic i la població local. El pla afecta tots els hàbitats favorables per a la nidificació d'aquestes espècies en el litoral de Balears. Penya-segats costaners, illots i la zona marina on viuen i s'alimenten. Tenen especial prioritat els espais pertanyents a la xarxa Natura 2000. Per garantir la recuperació i conservació d'aquestes 5 espècies, el Pla Lilford contempla una sèrie d'accions i polítiques principals. Mantenir un sistema de seguiment de les poblacions mitjançant censos i anellament. Treballar conjuntament amb el sector pesquer per a evitar captures accidentals. Protegir activament les localitats de cria i evitar-hi la presència de mamífers al·lòctons. I prevenir les captures intencionades mitjançant la informació de la societat i la vigilància dels espais més valuosos. La costa que acull cada any milions de turistes ha sustentat durant milions d'anys centenars d'espècies silvestres, algunes de les quals ara estan amenaçades. Tots tenim assumit que aquestes espècies i moltes altres mereixen que se'n tingui cura. A les Balears, una part important de la costa està emparada per diverses figures de protecció, com parcs nacionals, les reserves naturals o les zones d'especial protecció per a les aus, les zepes. La vigilància és activa i la protecció dels hàbitats de cria està assegurada. Queda, però, feina per fer. S'han de desratitzar més illes. S'ha d'evitar l'arribada de moixos a les colònies i ajudar els pescadors a acabar amb la captura accidental. Hem d'aconseguir una Mediterrània lliure de plàstics i hem de fer possible que la costa sigui un lloc de convivència d'aus i persones, d'activitats humanes i patrimoni natural.